Quan vam tenir l'oportunitat d'analitzar l'entrada a la Fundació, a Catalunya Cultura, a Fluidra vam tenir clar que això ens permetia dirigir molts més esforços a la cultura i a aspectes de la cultura que no estaven dintre del que seria la part central de la responsabilitat social de la companyia, i el que ens va enamorar és aquest efecte multiplicador que fa la Fundació, aquest poder acompanyar molts projectes millorant la sostenibilitat i el retorn d'aquests. La sensibilització al tema de la cultura és evident un tema transversal i han d'avançar tots aquests agents en paral·lel. Per nosaltres, avui, mirat des de la Fundació, crec que el focus avui té que estar en el món empresarial. El món empresarial pot aportar als projectes culturals una visió possiblement més de mig plaç i llarg plaç, de tenir un pla de negocis molt més sostenible. I crec que hem d'aconseguir que més empreses mirin cap a la cultura amb aquesta intenció d'ajudar que aquests projectes culturals vagin més enllà i facin d'aquest país un país més ric.